Els pisos d'Esplugues de Llobregat de la promoció Plaça Enginers ja tenen nous propietaris. Es tracta de 20 habitatges, un d'adaptat, al qual hi optaven 3 persones, i 19 d'ordinaris amb més de 290 inscrits. Som conscients també de l'expectació que pugui despertar en un moment econòmic com l'actual un acte d'aquestes característiques, i també som conscients de les dificultats que tots coneixem, i per tant crec que, no sé si dir ens hem de felicitar, però si més no ens hem d'alegrar, de fer possible que 20 famílies de la nostra ciutat d'Esplugues tinguin més fàcil l'accés a un habitatge. A més de representants de tots els partits del consistori, a l'acte hi ha assistit també Ramon Torra, conseller delegat de l'Institut Metropolità de Promoció del Sòl i gerent de l'AMB. Ha celebrat els esforços de l'administració en moments de dificultat financera. És recordar que en moments com el que estem, moments de dificultat, que no podem, podem amagar, de dificultats per algunes persones i algunes de les famílies i alguns dels residents d'Esplugues, jo crec que també el que puguem estar reunits aquí per seguir allò adjudicant i parlant de com s'independitza gent, de com les noves famílies o famílies poden accedir a l'habitatge, dret constitucional tan reiteradament manifestat, però que al final s'ha de concretar en processos com aquest. Després del sorteig s'ha fet també l'extracció de la bola de tall de totes dues promocions. Servirà per marcar l'ordre de la llista de reserva per substituir algun afortunat que finalment no accedeixi a l'habitatge. El sorteig s'ha realitzat a la sala d'actes de l'edifici docent del Consell Català de l'Esport.